Com us plantegeu aquesta campanya amb la possibilitat d'entrar, no, a la Paeria de nou? Home, ens plantegem la campanya amb la possibilitat d'entrar amb força, novament, i que aquesta força doncs permeti fer aquest top a l'Ajuntament d'una ciutat que en els darrers anys s'ha trobat moltes vegades perplexa de veure les coses que passaven a la nostra ciutat. I com per exemple, doncs, l'alcalde negava una vegada i una altra el dret a decidir a la ciutadania. I per tant també aquesta és l'altra nostra gran voluntat i el nostre gran repte. No, no només el dret a decidir, l'independentisme a Lleida ha d'entrar amb força al seu ajuntament, perquè és al carrer però encara no hi és a la Paeria. El lema és No País, Nova Lleida. Per una esquerra útil, no? Esteu també en aquest lema? Sí. De fet, són amb aquests lemes, però el que és l'encarçament de la campanya és amb tu, farem la llei de què vols, perquè de fet aquestes són els pèls principals de la nostra proposta. No? Una proposta en què la ciutadania ha de prendre el control de la Paeria, una proposta en què les polítiques socials han de donar un tomb i han de dibuixar una nova ciutat, una proposta en què també ha de donar més o menys la sensació de que moltes coses encaren a una nova situació en el nostre país, perquè al cap i a la fi el que es tracta és de que en aquest 24 de maig no només estem elegint un país, no només estem elegint un ajuntament, sinó que estem marcant la traça, estem marcant la via cap a un nou país que ha de tenir la seva expressió a les eleccions del 27 de setembre.